a les persones que han hagut de marxar de casa abans d'hora, segurament, hi ha l'Amin, el Josep, el Gousa i l'Imat. A veure, Amin, tu quina edat vas haver de marxar de casa? Quan tenia 16 anys. 16 anys. On era casa? Un poble al costat de Casablanca, ja. Al costat de Casablanca. Sí. I quan vas marxar perquè volies o per què vas marxar? No, para estudiar y trabajar y tener formación. Perquè allà no veies futur? Sí. I com vas venir? Bueno, he vingut d'una pastera. Quin any? Dius que això fa? En 2018. Per tant, vas venir... Sol. Sol. Sí. Sol. En el teu cas, Josep, Omar. tu vas venir també en pastera? Sí. Quina edat tenies? Quan tinc 18 anys. Quan tenies 18 anys. I ara tens 18 anys o tenies 18 anys quan vas venir? Ara tinc 22 anys. Ara tens 22. I on vivies? Ara soc de Premià. Ara de Premià. Al Marroc, soc del Sàhara. Tu ets del Sàhara. I aleshores, quan vas marxar, vas venir sol també, Sol. com l'Amin? Sol, sí. Tot sol. Quan va durar el viatge? Nosotros hemos hecho media hora en el mar. Al mar. En el teu cas, Imat, tu quants anys tenies quan vas marxar de casa? 17 anys. 17 anys. Sí. D'on vas venir? Amb un visat. I també vas venir per la mateixa raó que l'Amin i que el Josep? Sí, i per estudiar també. També per estudiar? Sí. Tot sol vas venir també? Sí, també. Per tant, primer començar per força, lluny de casa. En el teu cas, Gousa, també, tu d'on eres? D'on ets, vaja? Del Senegal. Sí. I quants anys tenies quan vas venir? 17 años, sí. 16 anys, 16 anys. Entens el català una mica o no? Sí, jo parlo català una mica. Una miqueta. Sí. Escolta'm, i també vas marxar buscant tenir un futur millor aquí, o...? Sí, me ha venido aquí para buscar una buena futura y para mejorar mi futura. Para eso que me ha cogido un patera para venir aquí en España. També. Per tant, sou joves en aquests moments, tots majors d'edat, per tant, extutelats, joves extutelats. Sí. Amin, què fas ara? Treballes? Tens papers? Sí, tinc papers i estic treballant en menjador i transport escolar, ajudant de menjador i transport escolar. I aquest començar, perquè jo, quan em poso la vostra pell, penso, marxen de casa, quant temps fa que no veus la teva família, Amin? 3 anys. 3 anys. Per tant, començar de zero, Sí. del tot, travessant el mar i no saps què passarà. I ara començar a treballar, no? Sí. De formació deies que has pogut estudiar. Bueno, he fet molts cursos i moltes activitats, perquè són molts. Bueno, he fet un curs de magatzem i he fet curs de mecànic, de bicicletes. També he fet activitats, com he estat amb gegants i castells. I tu has hagut de viure al carrer o no? No, Vas anar perquè he vingut en minoritat i he entrat al centre de menors. Algú de vosaltres ha hagut de viure un temps al carrer? Tu, Josep? Quan? Un mes al carrer, Un en 2017. El 2017. I ara pots treballar? Sí, ara estic treballant de jardinero. De jardiner, a on? Sí. A Cabrera. A Cabrera. I tens papers ara? Tens el permís de residència? Ahora mismo estoy tramitando para poder tener papeles, porque ya tengo los 3 años que piden los cursos, el contrato de 40 horas, y ahora estoy esperando para que me contesten y cuando lo hagan empezaré otra vez. I aquesta sensació de començar de nou cada vegada, a més, difícil amb un... Ara ja enteneu el català, veig, tots, tu també, Gousa, no dissimulis que l'entens perfecte, però aquest començar de zero l'heu tingut sempre vosaltres? Sí, També per la gent, no? para la gente, sí. En el teu cas, Ami, tu estàs treballant ara o estàs estudiant? Ara mateix estic estudiant. Què estudies? Un grau mitjà de gestió administrativa. I la situació d'ara legal teva aquí, quina és? Bueno, soc ex-tutelat, tinc el permís de residència, però caducat. Fa un mes, sí. I no puc renovar-ho perquè demanen contracte de treball amb jornada completa. Piden un contracte d'un any. Un contracte d'un any? Sí, que és el que tens tu ara, Min. Sí. Però tu no encara. No, ara estic estudiant.
No puc i- deixar d'estudiar I cas que tu no tinguis un contracte, no vingui ara algú que et faci una proposta, què passa amb tu? no sé, ara estic estudiant i tinc que fixar amb els estudis i no puc deixar d'estudiar i anar a buscar no sé, un contracte que és difícil i complicat de trobar un contracte és com impossible Ja. de trobar un contracte de jornada completa és Molt difícil. Sí. Tu, Gousa, estàs treballant? També? Sí. Què estàs fent, Gousa, ara? Cuinar. Cuina. Aquests casos, aquests 4 casos que han vingut avui al RUSC, són de començar de zero. Aquesta sensació la teniu sempre, no, Sí. Gousa? Sí, tenemos lo mismo. Que vagi molt bé, molta sort. Vale. Això és un començar de zero perquè surten de casa seva, no veuen a les seves famílies, no saben si les tornaran a veure, no saben si trobaran feina, no saben si tindran papers. No sap com els anirà la vida, en general. I són molt joves, eh? I són molt joves, i són molt joves. Això és començar i no saber.